Una operació conjunta entre la Guàrdia Civil i l'Agència Tributària ha aconseguit intervenir prop de 15.000 articles falsificats d'una xarxa formada per 57 persones que es dedicaven a la distribució de productes d'imitació. Aquests articles tenien un valor al mercat de 2,6 milions d'euros i es distribuïen per les illes de Mallorca i Eivissa, tant a botigues com a la venda ambulant. Els locals i els magatzems eren regentats per súbdits xinesos, pakistanesos i senegalesos. A més, s'han requisat 20.000 productes potencialment perillosos per a la salut, com punters làser de gran potència.